I bones festes, i bon any, i bon tot. Perquè ja sabeu que en català desitgem bon i bona i bones tot. Bon Nadal, bona castanyada, bon Sant Jordi, bona diada... I mai, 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 mai de la vida ni feliç Nadal, ni feliç castanyada, ni feliç Sant Jordi, ni feliç diada... Ni feliç aniversari. Que, per cert, les meves sinceres condolences a la gent que fa l'aniversari per Nadal. Perquè per que ningú et felicita et fan menys regals, perquè et diuen, mira, aquest ja val per Nadal i per l'aniversari. I passi-ho bé. Com em desvio del tema, En realitat no em desvio del tema, perquè encara no he ni començat. El cas és que fa uns dies vaig pensar, mira, s'acosta Nadal i podries fer un vídeo així més nadalenc. I vaig dir, i de què coi el faig? Perquè de vídeo de castellanismes nadalencs ja n'hi ha un, que el va fer Lletra Farín. I us el deixo llaçat per aquí, o per aquí. Llavors, de què els hi puc parlar jo amb aquesta gent que sigui de Nadal i tingui a veure amb la llengua catalana? Com que no em decidia, vaig dir que triïn els meus seguidors, que sempre faig que els vídeos que a mi em surten de la punta d'un lloc i ja està bé que us deixi triar vosaltres algun dia. Entre les opcions de Tió, Pare Noel o Pare Nadal i Reixos... Veu triar? Reixos. O reixons, que n'hi diuen en alguns pobles. Sí, els acabo de treure del pessebre. Així que va, comencem. Reixos és la forma més habitual per dir reis tant al Camp de Tarragona com en tot el català occidental. A Reixos hi ha una palatalització de l'alveolar fricativa i una duplicació del morfema de plural. Bum! És que no sé què ens passa. En filologia i en moltíssimes disciplines que ens encanta parlar amb paraulotes que semblen supercomplicades i sembla que siguem molt més intel·ligents del que som. Això de la palatalització i de la duplicació del morfema de plural són coses super senzilles. I ara ho veureu. El plural original de rei, perquè ens entenguem, l'original, el més antic, és reis, amb aquesta S al final. Però al Camp de Tarragona i en català occidental va passar que la I de reis va contagiar la S i li va transmetre una de les seves característiques, que és la palatalitat. Al capítol 7 us vaig explicar què era això de la palatalitat i els sons palatals i com que em fa una miqueta de mandra explicar-vos una altra vegada, us fico aquell fragment. Els sons palatals són els sons que fem amb la llengua molt a prop o tocant el paladar de la boca, que és aquesta part d'aquí damunt. La J, la X, la Ñ són sons palatals. D'entre les vocals, la més palatal és la I. Si fas Uai! Si us hi fixeu, la llengua està molt més amunt en la I que en qualsevol de les altres vocals. Total, la cosa va anar així. La I de rei, que es fa amb la llengua aquí dalt, rei, li va dir a la S, tu, vine cap aquí dalt amb mi. I la S es va deixar influenciar i se'n va anar dalt amb la I. I va fer... Fixeu-hi, si feu una S i després una X, veureu que la llengua primer està una mica més endavant i després puja cap al paladar. Si teniu pipí, ara mateix us estic torturant. I llavors, clar, reis, amb una S final, sí que sembla un plural, perquè en català els plurals els fem amb S. Llibreta, llibretes. Bolígraf, bolígrafs. Rei, reis. Però reix no sembla un plural, perquè no acaba amb S, acaba amb x. No, de veritat, si teniu pipí, aneu a fer-lo perquè si no patireu. I llavors la llengua, que és molt sàvia la llengua, va dir, aviam, com fan el plural les paraules que acaben en x? Peix, peixos. Baix, baixos. Fluix, fluixos. Doncs serà que a reix li falta aquest ús. Reixos. I és així com reixos acaba tenint dues marques de plural, perquè té aquesta x, que originalment era la S del plural, i té aquest ús, que és una altra marca de plural. Veieu com era molt més fàcil del que semblava? Mai he tingut clar quin és el rei ros dels tres. Perquè a mi sempre m'havien dit que hi havia un rei blanc, un rei ros i un rei negre, però a mi negres em sembla que no ho és cap, n'hi ha dos de força morenos. I llavors aquest deu ser el blanc, que fa força cara d'haver-se de jubilar. I espereu que encara no hem acabat. Ara hem d'explicar això de reixons, amb aquesta N. Que d'on surt aquesta N? Doncs mireu, resulta que en català occidental i en tarragoní, les paraules masculines planes, com home, jove, rave, que veieu, són planes, perquè la penúltima síl·laba és la tònica. Home, jove, rave. Doncs el plural d'aquestes paraules el fem amb una N i una S. Hòmens, jovens, ravens. I Reixos es mira les paraules hòmens, jovens i ravens i diu, doncs si ells poden tindre una N, per què no la puc tindre jo? I apareix Reixons. Doncs ja estaria això. I abans d'acomiadar, ja que som en unes dates prou tendres i familiars, deixeu-me que jo també em fiqui una mica tendra. I us dongui les gràcies sinceres i de tot cor per donar suport a aquest projecte. Gràcies per mirar els vídeos, per subscriure-us al canal, per interactuar amb mi a l'Insta, per preguntar dubtes, per explicar coses. I dono les gràcies especialment a mons pares perquè això d'aguantar
Un intent de youtuber a casa us asseguro que no és fàcil. Brindem per un 2021 amb menys castellanismes, amb més col·loquialismes i amb molts més capítols. I amb molta felicitat també. Sí, és aigua. Que són les 5 de la tarda, que voleu que brindi amb cava? No, home, no. Bon Nadal! I res de Feliç Nadal. Sempre, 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 bon Nadal.